Bueno, esteu en el gimnàs de Tu Estudio Pilates, ¿vale? Que està en la localitat de Sueca. En este gimnàs específicament fem entrenaments personalitzats i en l'altre donem classes de pilates i yoga. Però vosaltres, quan aneu a almorzar, avui anem a fer un poc de fam i anem a fer un poc d'entrenament personalitzat. Passeu, per favor. Perfecte, anem a canviar-nos. Vale, xics, anem a veure la pesanocha. Obrim cames, un poc més anxura de caderes, en els peus un poc cap a fora. I anem, doble genolls i amunt hasta l'hombro, en braços estirats, vinga. Vale. En ritme, doble genolls, culeta arrere, vamos, me sente. Ai, para entrar en calor, para cremar lo que aneu a esmorzar, vinga. Mare meva. Un poc més. Esta camiseta va explotar. 3, 2, que ahí no es prou per cremar tot el que aneu a esmorzar. Vinga! Amunt, estires! Arriba, vamos! Vamos en 54. Y el pegallo, yo creo que ya lo tenéis bien, yo no puedo más. Vinga, Se la anem a almorzar, yo creo que han cumplido ya. Fa una hora que m'està rondant la fam, encara no són ni les 9:15, amb gana de que arribi l'hora d'esmorzar. Un pla de tramusses, ensalada i nuvolet, porta'ns la beguda que ens estem morint de set. Truita de creïlles, xipirons i una brascada, fes-me una almussafes carrega de sobrassada. Pimentón, zamorra i cacauet de collaret, dos entrades clàssiques del bon esmorzaré. Que la festa continue si tenim el pa creixent, porta'm més llimona i amb el vi la mesclarem. Carajillo, un tallat, curtet del temps, orujo, misteleta, no poden faltar a la ruta dels esmorzars. Anem de ruta, busquem un bar. Anem de ruta, la ruta dels esmorzars. Tío, pues estoy chula, antes feia reflexiones, ¿eh? Sí, eh? Yo no sé qué ha Jo és pasado. la primera volta que veig Arnau en una mochileta vinguent del gimnasio bajo. Això és perquè... És un fet històric, eh? Sí, sí, sí. Home, jo ho he cremat, però ara tinc que recuperar-ho. El gym y el ñam. I el rabo de bou, no? Sí, va, mira, es que estem así justament en el bar restaurant Llopis. Home, tindré que parar a veure què fan per almorzar així. Parem i esmorzem, no? Va, I vamos a recuperem un poc, poc, perquè vinga, que estem sí, rebentats. Sabeu que el Llopis és un dels bars més antics de Sueca? Pues mira, no ho sabia i ara ja ho sé. Crec que n'hi ha hasta 5 generacions o 4, eh? Ostres. Des de 1923, va complir ara poc 100 anys. Però mira, jo també vaig contar una cosa que tu no sabràs. I és que l'acaben de reformar fa poc. Ah, sí? Està ara quasi completament nou. Així dalt, la sala, o sigui, te dona ganes d'estar així per a algun convit, celebracions especials. I què solen fer així per almorzar? Pues m'han dit que una de les especialitats que fan els dissabtes és en plat. Per Ah, de almorzar. plat? Sí. Mira, però d'un plat així en concret. Sí, rabo de bou m'han dit. Que curiós. Mira, per allà ve Salva. Buenas. Salva, bon dia. Bon dia. Buen día, ¿qué hacen? Bueno, os he preparado ahora unas cositas para almorzar Sí? y ni de entregento. Què tens preparat així, lo Pues- més típic així que fem per així? Bueno, así son los bocadillos lo más típico, y pero los dissabtes solen fer algun plat especial, per dissabte vam fer un almorzar especial. I els bocadillos més d'això són el bocadillo de calamars, el de sèpia, n'hi ha també bocadillo de tonyina amb música. Bueno, Tonyina amb cosetes, música? Tonyina amb música. Això què és? Això que hi ha una xaranga i tocant o alguna cosa? Sí, d'això el bocadillo. No, per això, segons diuen, la gent major, en sueca, dient a la tonyina amb música, pues tonyina, tomàquet i pimentó. La tomàquet i pimentó és el que diuen lo que és la música. Ah, mira.
És una I cosa el prou dissabte típica. què soleu fer de Pues, plat d'esquina? solem fer, a part del rabo de bou, que vas alternant conill, al jerez, al ajillo, cordero al forn, o una caldereta de peix, quan mos porten el peix de denya així, pues trossos de peix d'ací, d'allà, i fem una caldereta també. Cosetes de mullar, no? Sí. Molt bé. Molt bé. Jo crec que me demanaré un entrepà de sèpia. Molt bé. Arbitra'm el que tu vulguis, però jo el que sí que vull provar en molta inquietud és el rabo de bou, a veure com està. Pues ara, anem Jo la a... música. Jo el de calamars, que m'han dit que els calamars així estan Els calamars espectaculars. del Llopis tenen molta fama. Intentem fer-ho. Anem contents per viure a la cara la il·lusió que el mal si ve ve sol i si no ve molt millor és tot el que cap dins d'esta cançó. Cuida tot el que portes que no et quede la impressió d'haver viscut debades, de perdre l'ocasió. S'ha d'arribar als altres ben créixer. Bueno, què opineu vosaltres del rabo de bou? Pues a mi el rabo de bou m'agrada molt. A tu per ahí A m'han mi, dit que... aixina. Però sí que he de dir que darrere del bou hi ha una gran cultura. Sí. És que en la nostra terra passa una cosa en lo dels bous, que hi ha un poc d'enfrontament també. Sí, però també depèn del poble. Sí, hi ha pobles més taurins i pobles menys taurins. Per exemple, en Sueca es va fer un referèndum fa poc, que no anem a dir si estem més a favor o menys, però al final va fer un referèndum de si volien bous i el poble de Sueca, una part, van dir que no. I en Pues jo- Algemesí, En Algemesí, En Algemesí això no passaria. En jo t'ho Algemesí dic. no passaria. En Sollana tampoc, mira per on. però també és com una cultura que s'ha inculcat a la gent i que és molt difícil trencar Sí. d'un dia per altre. Clar. Vull dir, així no estem posicionant-nos ni res, però Bueno, tu eres animalista, per allò. jo depèn del moment. A l'hora de mitjar no. Però A saps l'hora què de passa mitjar, també? depèn. Que moltes vegades en el que és les setmanes de bous ja no fan soles per els bous com a tal, sinó que també fan, doncs, la gent deixa al carrer, sopa. Sí, al final, els S'anima, bous, És una un comboi, cultura, que diguem. una Sí, una cultura, una cultura. tradició que n'hi ha... els bous és com una excusa per passar-se-ho bé. Això és. Encara que molts tenen un cadafal i estan ahí pues, passant-se-ho bé els amics, que no passen, o sigui, no li donen importància al bou, Clar. però sí que estan amb els amics i és com... I vosaltres creu que hi haurà una alternativa en el futur que substituïsca el bou per a mantenir el comboi, però sense bous, potser? Igual una lucha de robots. Lucha de robots, ostres, Algo pues així, això, mira, pues qui sap, a lo millor. Home, podria ser una opció, en un futur, 2100 o per ahí. Lluita de robots. Mira, però com el rabo de bou no n'hi ha tot. Cabassades de titelles, cabassades en acció. Si no vens vestit de negre, se te veu al rerefons. Mireu, nostres. quina ensaladeta més bona, s'aporta Boro. Olivetes, xafaetes, la tomaqueta... Que Bueno, a provar o no? No anem a tornar a entrar en la discussió si és de trobar. Bueno, però jo... Ho teniu clar ja, d'on és? Jo ho tinc claríssim ja, però no t'ho vaig dir dones. Ja, però què fer? És un poc de tonyineta, per obrir gana. Bueno, això és un carret. Quina I bona això pinta. la famosa tonyina en música. Això la tonyina música. ¿Vale? Fa tonyina fresca, fregideta amb la tomaqueta i el pimentó. Que antes en tota la vida s'ha dit així tonyina en música. Perfecte, doncs anem a provar-ho. Mira, espera, antes de que ho proves, ireu a càmera. Esta és la tonyina en música, que és tonyina fresca, amb tomaqueta i pimentó. Això la gent més major sí que ho sabrà. Pregunteu-lo si ho veureu. Tonyina en música. I així és garraet de tota la vida. L'esgarraet del Llopis, que per cert estan uns plats molt elegants. La veritat que sí, Molt bona presentació. És un esmorzar gourmet, com aquell que diu. I així, pues, ara provarem un poquet de tot. Què vas a provar la tonyineta en música? En música, a veure quina sintonia té. Però agarra un poquet de tonyina. Agarra més, home. A veure, paisar-vos algo. Una mitat, Està bo? Com està? La tonyina està molt bona, Xina. I el pimentonet fregidet li dona un toc especial. Al final, si ho demana la gent major és per algo. No, sí, sí. Anem a provar l'esgarraet. Què porta? Pues un poc de baixo, el que és pimentó, i crec que un poquet d'all. Per als que no s'agrada l'all, Un poquet d'oli. un poquet d'oli. On saps que s'acaba el món. Pots amagar. Lo millor d'este esgarraet és que l'all el té per damunt. Sí. No és un tros d'all que li fiquen ahí, sinó que està talladet i per damunt.
I ve d'oli, al final un bon esgarraet que tinga ve d'oli, eh? Ve d'oli, sí, sí. Bona idea, t'aparega al teu davant, o ser valent i desfer-te d'estar... Què me salva? Bueno, així és el bocadillo de calamars, Xepa, nau. Com el quedaré? era d'ell. Este és el de sèpia Xepa mi. i este és el de la tortilla d'ambarxina en tonyina fresca, que també té moltíssima... O sigui, li heu clavat a la tortilla tonyina fresca. Sí. I ambarxina. I ambarxina. N'hi ha que fa això i dos llonganissetes damunt també. Dos llonganissetes, mare meva. I mireu, I un ovet. vull que vegeu, Salva, perquè se vos ha quedat el que és la tortilla en plan, super jugoseta pel mig, ¿vale? I en la combinació amb la tonyineta té que ser un espectacle. Així tenim un de sèpia en salsa meri, ja la salsa meri acompanya ja l'olor. La veritat que té molt bona pinta, jo crec que estarà molt millor del sabor. I tu, Arnau? I així tenim un entrepà de calamars que està espectacular, reposat. Teniu que vindre a provar els calamars del Llopis. Els famosos calamars de Llopis, eh? Però bueno, este me'l menjaré jo. No crec que es proveu vosaltres. Me donaràs uno per provar, no, Arnau? Bueno, vale. Les llunyanes, descobrint entre mil cares l'essència de la felicitat. En cada cor un crit en l'aire, que cada veu no trigue gaire en cridar allò que... Vaig a provar la sèpia, que té molt bona pinta. Es importante espabilar, no confiar en trucs de màgia, el coni s'escaparà. La veritat que està molt bona, perquè a diferència de molts altres bars que solen ficar no sèpia, sinó que solen ficar com trossos de plàstic. Quan menges, no ho he Se nota producte de qualitat, no? Se nota producte de qualitat. Fiquem calamar, no? En comptes de sèpia. Jo vaig a provar el de la tortilleta, va. Es torna del revés i m'agrada encara més que si ho gire Buah. per mirar-ho de... Molt bona, eh? A què fa gust? A tonyina, a truita i a marxina. No te creuràs, no? No, no. Mireu, va. Jo vaig a provar l'entrepà de calamars. Anem a provar-lo, a veure com està. I m'agrada encara més que si ho gire. La veritat que es nota molt quan el producte de qualitat acompanya amb bones mossares. Ojo, pedale, perquè vaig a fer la de l'inclusisme laboral. T'ha deixat ahí un calamaret. Ojo, mireu, que la mare em va internar. En la ruta mos agrada compartir-ho tot. Free Covid. Lo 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 lo. Mira, Bueno, tenim per ahí? així tenim el Deixa. rabo de bou, Mare meva. que és un dels plats que fem en les almorzars els dissabtes. Però això la gent s'ho acaba, el dissabte? Sí, normalment ahí fiquem el rabo de bou, fiquem els 2 o 3 trossets en les criolletes i l'acompanyem també en un ovet caigudet. Ah, Perquè pues. avui no l'hem fet. però Com m'han vist, sí que és un bon almorzar, Però eh? i la gent després dina, després del plat este? Bueno, Dina, acaba de dinar i tot? Crec que sí, no? Van Mare a casa i meva. dinen. Molt bé. Ja sabeu, si voleu provar el rabo de bou, així en el bar Llopis. No, jo vaig a provar-ho també. Perquè no Però tu no renyim. dius que eres vegetariano. Ai, però jo vull o provar un vegano. poquet, a veure, què tal? Va, prova això, que No sé. segur que t'agrada. Té una pinta especial. Mireu. Com està? Està bo? La veritat que està molt bo. Sí? En si es nota perquè porta moltes hores fent-se i la carn en si quan Se desfà. agarres se desfà. Mireu si se desfà, eh? Espera, he justament la pila de mans. És estiu i no hi ha res. Quan Arnau fa així més de 3 voltes, És que està que molt està bo bo. de veritat, eh? Però molt bo, eh? Tinguem un compte. Donen la llum, els colors reflexes dels teus ulls. Al carrer del costat, l'orquestra està tocant batxata. Festa de carrer, alegria de dansar, on vaig aprendre a caminar. No en volen cap que no estiga borratxo, no en volen cap que no estiga bufat, no en volen cap que no estiga borratxo, no en volen cap que no estiga bufat.
Hem anat aquest matí al Fort de Corella. Mireu quantes coses em portava, vale? Però en especial vull que proveu una cosa que no heu provat en la vida. I és aquesta coca d'anous i panses que porta Mistela. Mistela. Ara vos tallaré un trosset i la provareu. Va. Tu t'agrada el Mistela? Bueno, bé, sí. Bueno, pues anem a provar-la en coca. Pues en coca encara està millor. Veig xicote no pots tener-lo. Agarra un trosset. Vale. És una degustació... Mira. Agarra este. Degustació gourmet. Fes el favor. Tira, no. Agarra un trosset. Parlar més grande, no? Me fa falta menjar a mi. Mira, este lo mi. Menjar la meitat pel camí. Anem a provar-la. La veritat que fa tota la Mistela, La pasta Està molt totalment dolceta, no? diferent. Sí, notes les anous i les panses. Mira, Salva ja va per ahí en els papers. Salva, Mira, entra. Mira, jo vaig a provar també, ja que estem, un trosset curiosament de xocolata. Passa. Tenim per ahí el cremaet. Que no estiga borratxo, no em volen cap, que no estiga bufat, no em volen cap, que no estiga borratxo, no em volen cap, que no estiga bufat. Com va sorgir així el Llopis? Fa quasi 100 anys ja. Quasi 100 anys. El 2023 farà 100 anys ja. I pues, això va ser quasi com una fàbrica de llimonades. I ja pues, un tio de mon pare munta el bar, li diuen de Llopis, i a nosaltres ens diuen tots Llopis, però a nosaltres ningú ens diu Llopis, no tenim apellido Llopis, ningú. Però Ja s'ha quedat el nom del Llopis. Antes moltíssima gent pues, començava este bar el coneixia també molta gent per el Pancho. No sé si ho entenc, no? I ahir un tio, el tio de mon pare, ma abuela, mon pare i ara jo. Som la quarta generació que estem I què significa per a tu treballar en este negoci? Pues, Casi mineral. jo no he fet altra cosa, no sé el que és fer altra cosa, entonces jo estic content i a gust. Passantes difícils, però a gust. I al final el Llopis, així l'heu restaurat, Això és heu el seguit restaurant. la mateixa essència? El producte intentem fer el mateix, comprar el mateix, tota la mateixa qualitat. Intente innovar alguna cosa, fer basant de la base de ma mare, que era que feia les salses i coses, i intentant aguantar i seguint igual. I a què t'hauries dedicat si no hagués estat així en l'hostaleria? Pues no ho sé, No ho saps. no ho he pensat mai, perquè així no he eixit. Per a tu el Llopis és el pilar fonamental, no? Sí, no en tinc altre. I se diu pront 100 anys, moltes coses en el bar, molts canvis... Quantes generacions són? 4. 4 generacions. En mi 4. I la millor de totes quina ha sigut? La millor de totes. Jo crec que quan un tio muntava, perquè això era antes, això era... El bar este arribava a la carretera, la gent venia així al bar i era tot més familiar. Així diuen que es ficava una de les primeres teles de Sueca, la primera tele de Sueca, i la gent venia de nit a veure la tele així al bar, s'omplia de gent, de família, mirant-ho, i antes era tot més familiar, més... Hi havia cases al costat, les cases al costat passaven així, la fira, això era... Tot això ha anat perdent-se. Jo crec que aquesta època seria molt bonica, crec jo. I una pregunta que vaig a fer-te, creus que el Llopis durarà 100 anys més? No, No? no. Jo crec, ojalà que sí, però no crec. No crec. És que esta feina és molt esclava. Jo tinc 52 anys, tinc 52 anys així i això és molt esclau. I no sé fer altra cosa més que això, però no crec que duri més. Els teus fills, els teus nets... La meva filla ja ha estudiat, ella és mestra, no està treballant encara i el meu fill està fent fisio. Jo es dic que no facin com jo, que acaben i que tinguin alguna cosa que jo no tinc, i que siguin alguna cosa. I quina és la motivació que t'alça així cada dia per a obrir el Llopis cada dia? Pues la gent que ens coneix de sempre, el tracte amb el client, pues, intentar fer-ho millor cada vegada. Ara això ha canviat, volem també canviar baix algo i anar fent coses, innovant i fent tot això. Pues en el pròxim... I ara, Boro, si tingués que dir 3 paraules de cara a la càmera... Estic molt content de que hàgiu vingut i no estic tan nerviós com em pensava. Bueno, Salva, quin creus que seria el pròxim bar que hauria visitar la ruta dels Hermosars? A mi m'agradaria que aneu a la meva companya Gemma, que és del bar Surtidor, que diuen que ho fa molt bé també. Ahí, Una acaba de galleta, entrar. el vi de llimonada.
i sin alcohol. ¿Sin alcohol? Sí, es una cerveza Sin normal. alcohol, eh? Te vamos a pillar. Vaya. Però on voleu començar, xics? Farem primer una foto, no? Bueno, si Arnau ho diu, pues farem una foto primer. Bueno, hi haurà que fer les fotos, no? Antes d'un bon esmorzar. Ara es pot tindre un dron perquè mos faig el plano d'això. Bueno, moltes gràcies, Boro, per tot. La veritat que m'ha estat molt a gust i ha sigut un plaer vindre així. I falta una frase, que és la frase estel·lar de la ruta sin posar. Ahora, ceñimos. Yo ho diré. Bueno, moltes gràcies, Boro. Estava tot boníssim. Fins així el programa d'avui. Així no és. I recordeu, el cremaent que no falte. Vale, ahora falta... Però tots a la vegada. Brava tu, Boro! ¿Qué cremaet? Va. Bueno, ha estat un plaer, Boro. Moltes gràcies per tot. Espera, silenci riguet. Bueno, moltes gràcies per tot, Boro. La veritat que ha sigut un plaer per nosaltres vindre així i degustar la qualitat del llopis. I recordeu, el cremaet I el cremaet, Que no falte. Vale, eso. Dis tu, I el cremaet, que no falte. Ah, vale. com a 150. Y el cremaet, que no. Vale. alegría. que no falte. Va, pues eso. Dos. I el cremaet, Que no falte. Big Bang, explosión de creación. Big Bang, esclatat entre tu i jo. Quan més repeticions, més podem demanar per esmorzar. ¡Vamos! 3, Yo creo que no estoy fent bé, pero bueno. La conformiga, ja t'ho es torna